I avui a la contraportada fem aquestes entrevistes especials per les eleccions del 21 de desembre i avui és el moment d'entrevistar Ramon Espadaler, número 3, a la llista del Partit Socialista i Units per Avançar. Benvingut a la contraportada. Gràcies. En aquest especial eleccions. Gràcies a vosaltres, ben trobats. Ramon, comencem. Un titular que defineixi el vostre programa electoral. Doncs la concòrdia, el catalanisme i una proposta perquè Catalunya vingui endavant amb confiança en ella mateixa. Un titular breu, m'ha agradat. Més breu, doncs la concòrdia, amb això em quedaria important. Ramon, de trencadisses. Tenim una sèrie de preguntes que ens agradaria fer-te, però abans sí que m'agradaria analitzar amb tu quan vau anunciar amb el Partit Socialista aquest pacte. Sí. Van sorgir bastantes crítiques, es van alçar bastantes veus que no entenien ben bé la naturalesa d'aquest pacte. I és lògic que sorgissin, perquè jo puc entendre la sorpresa d'una part de la gent, però nosaltres el que vam fer és un exercici de posar sobre la taula tot allò que amb el Partit Socialista i Units per Avançar, que venim de famílies polítiques diferents, socialdemocràcia ells, i el que en Europa se'n diu democràcia cristiana a nosaltres, hi havia més coses que ens unien que no que ens separaven. Jo he trobat una manera d'explicar-ho simple. Si fóssim en unes eleccions presidencials franceses, aquest seria un acord de segona volta. Seria la segona volta que ens ajuntaríem i diríem, escolta, l'Iceta és el millor candidat a la presidència de la Generalitat per aquesta raó, per la serenitat que té, perquè és un home propositiu, perquè té capacitat de fer política, etc, etc. Això és el que hem fet sense tenir temps de fer la primera volta i perquè no hi havia temps per perdre. Perquè els dos representem un catalanisme no independentista, centrat, constructiu, propositiu, que no vol passar de l'independentisme, del foc de l'independentisme, a les brases del que representa el Partit Popular i Ciutadans, que intueixo que voldrien doncs, deixar-nos com una simple diputació. Nosaltres no volem un president de República, no volem un president de Comunitat Autònoma, volem un president de Generalitat de Catalunya, el 131è, en la persona de Miquel Iceta. T'havies imaginat fa uns anys, les eleccions del 2012, que estaríem en aquesta situació? No, crec que jo i crec que tampoc ningú, que estaríem en aquesta situació d'acords amb el Partit Socialista i d'aquesta situació, sobretot, que això és el transcendent de país, no? De trencadissa. I em dol profundament, hem trencat la cohesió social i la concòrdia. Tots hem tingut moltes vegades de renunciar a parlar de política perquè si no es perdíem els amics i hem preferit preservar els amics que no pas això, i això passa en famílies, passa en entorns. Estem en una inestabilitat econòmica altament preocupant. Jo dic, i això perjudica els més febles. El qui té la capacitat de traslladar el domicili fiscal o la SICAP a Madrid no ho té tan difícil com aquells autònoms. I avui mateix n'he trobat uns quants que em deien, escolta, m'ha baixat molt la feina. Gent que treballava al port de Barcelona i que ara les mercaderies van a València i Algeciras. I diu, m'estic començant a plantejar si no me n'haig d'anar. Això és dramàtic. I per tant nosaltres aquestes situacions les hem de revertir des de la serenitat, des del diàleg, des de no mirar si hi ha bons i dolents, sinó de la suma d'aquesta proposta, que no és independentista, que sí que vol més autogovern i que vol aportar serenor i estabilitat. Ramon, anem a aquestes preguntes que t'avançava a l'inici, sí. Unes preguntes que ja avançàvem als espectadors i espectadores que farem a tots els partits polítics. Per tant, comencem per la primera. Com encareu vosaltres aquestes eleccions plebiscit? És unes eleccions autonòmiques? O com deia Carles Puigdemont, és una segona volta a l'1 d'octubre? No, nosaltres les encarem com unes eleccions al Parlament de Catalunya atípiques. Atípiques perquè no és normal afrontar unes eleccions que han estat convocades des del 155, no és normal fer unes eleccions quan una part, i això ho lamentem profundament, doncs els líders polítics estan alguns a presó i els altres estan fora, però en qualsevol cas els afrontem amb voluntat de mirar endavant i de portar aquest punt de serenitat, de diàleg, de pont més que de trinxera. No podem perpetuar un independentisme que ens ha posat a un pas de l'abisme i no podem portar el pèndol a l'altre extrem d'algú que vol aprofitar la vinentesa per deixar-nos sense autogovern. Per tant, amb confiança en nosaltres mateixos i sobretot amb confiança en el país. Anem a parlar de pactes. Vinga. Esteu disposats a pactar? Nosaltres haurem de pactar. Haurem de pactar i els pactes tenen diferent intensitat i diferents variables. No? Nosaltres ens veiem capaços de governar en solitari i guanyar-nos el pa cada 15 dies en els plens del Parlament amb acords amb tothom, perquè ens veiem capaços des d'aquesta posició central d'entendre les raons dels uns i d'entendre les raons dels altres i de trobar aquelles franges que poden ser compartides de suport a l'economia de productiva, de suport doncs, als serveis bàsics d'ensenyament, d'educació, de sanitat,
El que passa que sí que preferim l'opció d'un govern en solitari que no pas pactes. Hem descartat rotundament un pacte amb Esquerra Republicana i tot el que sigui un tripartit de, doncs, que en el seu dia hem viscut, i hem descartat doncs, un pacte, allò que volen els constitucionalistes. Nosaltres en som de constitucionalistes, però no som immobilistes. Per tant, haurem de buscar el concert de tots i ens veiem amb el coratge i la capacitat de governar fins i tot en solitari. Per tant, descarteu Ciutadans, Partit Popular, allò que Arrimadas demanava que hi feta... Sí, no és el nostre objectiu aquest. El nostre objectiu és aprofitar aquesta campanya i creiem que anem en el bon camí per dir, escolteu, aquí hi ha un camí centrat que treballa i vol fer la política dins de les institucions, no fora, que la vol fer sota la llei, no al marge de la llei, que vol ser doncs, conciliador Catalunya portes endins i amb el conjunt d'Espanya i que vol ser europeista. I creiem que això cada vegada hi ha més gent que ho entén, per tant ens veiem amb aquest coratge i amb aquesta capacitat de poder governar sols, amb suports asimètrics, si vostè vol, dels uns i dels altres, sense excloure. A nosaltres no ens agrada parlar dels nostres i els altres, perquè, insisteixo, els catalans i els nostres són tots. Siguin independentistes, que respectem, siguin immobilistes, que respectem, però també, sobretot, volem buscar aquest espai de suma, de concòrdia, de catalanitat positiva, constructiva. Quin ha de ser l'encaix de Catalunya dins d'aquesta Espanya ja del 2018, serà? Nosaltres apostem per fer doncs, una reforma de la Constitució, creiem que això és imprescindible perquè ens reconeguem com a nació que som dintre la Constitució i en aquest sentit creiem que s'ha d'obrir la porta a aquesta revisió del que en diem el model territorial, però amb molta cura. Aquesta no és una proposta per demà passat. Aquesta és una proposta que s'ha de fer amb serenitat. Hem de saber molt bé de què anem a parlar i de què no anem a parlar en aquesta reforma. En concret, el Partit Socialista té doncs, un document i té desenvolupat tota aquesta qüestió, un document anomenat de Granada, que té un model federal. Nosaltres tenim una altra proposta, que també és de modificació de la Constitució, però que no és exactament la mateixa, que és d'una disposició addicional que ens reconegui com a nació, que ens afiança un sistema de finançament que sigui just per Catalunya, perquè ara no ho és, i alhora que sigui solidari amb el conjunt d'Estat d'Espanya i que ens blindi aquelles competències que són essencials en matèria de llengua, de cultura, d'autogovern. Però en qualsevol cas, el substantiu és que hi ha propostes de reforma de la Constitució per poder continuar doncs, convisquent i sent respectats. El respecte que demanem cap a Catalunya també és el que oferim cap al conjunt d'Espanya. Com ha de ser aquesta negociació amb l'Estat per aquest millor model territorial? Hi ha una prèvia, que és primer hem d'estar d'acord amb nosaltres mateixos. Jo crec que per etapes primer hem de conciliar-nos els catalans, per això quan hem d'anar amb un titular reconciliació entre nosaltres mateixos, trobar aquelles propostes que són de mínims, que potser no satisfaran el 100% amb uns o el 100% als altres, però és que satisfer el 100% d'un costat o de l'altre vol dir insatisfer l'altra meitat, i això no és bo. Creiem que hi ha un terreny del mig que pot fer satisfets no des de la màxima perfecció, però un 80% del país, i aquest és el nostre camí. Referèndum sí o no? Nosaltres no apostem per fer un referèndum, sinó per referendar un acord. Nosaltres no anem a buscar un acord per fer un referèndum, sinó anem a buscar un acord per ser referendat. I aquest acord ha de ser referendat a Catalunya portes endins i al conjunt de l'Estat. I és aquesta reforma de la Constitució, és aquest nou pacte, perquè el que tenim, doncs, que ha donat molts fruits i ha estat positiu, doncs ha arribat a port. I no renovar-lo doncs és caminar enrere. Des de la perspectiva de Catalunya com a país, com a institució, com a catalanistes que som, però reformar-lo ens ha de permetre viure amb normalitat la nostra catalanitat i donar-nos aquells instruments d'autogovern que són imprescindibles per fer política. No? Anem a parlar de l'article 155. Què ha de passar amb aquest article després de les eleccions? Doncs que hauria de derogar-se el mateix dia 21 a la nit. Jo crec que això és el destí natural del 155. És una decisió que a nosaltres doncs, ens ha dolgut profundament. Nosaltres teníem una màxima que era no volem ni duir ni 155. Malauradament el president Puigdemont en el seu dia no va fer la convocatòria d'eleccions com alguns havien assenyalat i com semblava que s'havia arribat a aquest acord. Això ha desencadenat amb un 155. Per tant, hem de rebobinar en certa manera. Ara hem de fer les eleccions. La gent s'ha d'expressar en llibertat i en consciència. La nostra proposta és aquesta proposta catalanista i que va del centre fins al centre esquerre, que crida tots aquella gent doncs, que s'estimen aquest país, que s'estimen l'autogovern, que no volen moviments pendulars, que no ens passin factura, que no humilin Catalunya, ni que continuem pel camí de la República, que no ens porta absolutament enlloc, i a partir d'aquí tornar a la normalitat, que vol dir derogar el 155 i començar a agafar el
terreny de recuperar tot allò que hem perdut, que és molt pel camí, començant per la conciliació entre catalans mateixos i continuant doncs, per tot allò que necessitem d'autogovern, de finançament, de respecte cap a Catalunya. No? Un dels temes estrelles en aquesta campanya electoral i també durant la precampanya ha estat l'escola catalana, aquestes acusacions de doctrinament cap a l'escola catalana. Què s'ha de fer amb l'escola catalana i també amb la llengua catalana? Mantenir el model educatiu que tenim. Aquesta és una de les raons per les quals jo estic aliat, nosaltres estem aliats amb el Partit dels Socialistes, per evitar aquest pèndol, que no se'n vagi de l'independentisme i que ens carreguem per entremig a moltes coses que són fonamentals. I l'escola catalana, que deu ser perfectible en algunes coses perquè no conec res que no ho sigui de perfectible, té una arquitectura que és vàlida i que no podem alterar i que és la que no separa no segrega les criatures en funció de la llengua que parlen a casa, perquè això és una llavor de convivència futura. I, per tant, a partir d'aquí, el nostre model és molt nítid, és molt clar, i aquest sí que és un punt d'acord important amb el Partit dels Socialistes, que no podem anar d'un costat a l'altre. I els diem als independentistes que els ajudarem a defensar el model de l'escola catalana, que és integrador, que no separa, que no fracciona la gent en funció de la llengua, que suma davant de temptacions que tindríem a l'altre costat. També s'ha qüestionat molt el paper de la policia catalana. Ramon Espadaler, recordaran que va ser conseller d'Interior, per tant, coneix molt bé com funciona aquest cos policial. Què s'ha de fer amb els Mossos d'Esquadra? Respectar-los. Com menys els posem al mig de la campanya electoral, més bé aniran ells i més bé anirem nosaltres com a país. I els Mossos, jo que em puc donar fe perquè els he conegut de molt a la vora, és un cos professional que està al servei del conjunt de ciutadans, de tots, sense excepció. I per tant crec que el millor favor que els podem fer és no utilitzar-los com eina electoral perquè els faríem un flac favor a ells, però ens el faríem a nosaltres com a país. Hisenda, anem a parlar de fiscalitat. Iceta defensava una hisenda catalana, vostè també l'ha defensat. Això sí, han plogut moltes crítiques, eh? Sí, han plogut moltes crítiques, però fixi's, no hi ha hagut cap contraproposta. Aquest és el drama. Jo puc acceptar doncs, que no es comparteixi el model d'escolta una hisenda catalana que sigui d'una agència consorciada amb l'Estat, per cert, que és el que diu l'Estatut i que no s'ha desenvolupat, que hi hagi una quita en el deute de Catalunya, que ho ha criticat tothom, va sortir curiós, eh? El que s'hi va posar amb més rotunditat va ser el senyor Rivera, abans que el senyor Montoro, que ja és gros, a vegades el senyor Rivera està més a la dreta del Partit Popular, no? Nosaltres hem posat un model que diu, consorciem la gent, fem la recaptació dels impostos i busquem un sistema de finançament que sigui just per Catalunya, perquè l'actual no és just, i que sigui solidari amb Espanya, perquè sí que el volem solidari, però també just. I just què vol dir? Doncs el principi aquest que en diem de l'ordinalitat, que escolta, no pot ser que a l'hora de recaptar i de pagar estiguem doncs, al capdavant del rànquing i a l'hora de rebre doncs, baixem no sé quantes posicions. No, home, que es guardin aquests equilibris, com passa a Europa, com passa a Alemanya amb els lenders i com passa amb altres entorns, que ens permeti també tenir els recursos per fer les polítiques que hem de fer, que són ensenyament, que són sanitat, que són infraestructures, que és els serveis socials, per fer polítiques. Per tant, escolti molt bé les crítiques, però ens agradaria molt sentir propostes en positiu. I aquesta campanya n'hem sentit molt poques. El model basc us convenç? El model basc té singularitats positives, però creiem que no és extrapolable al conjunt de tot l'estat espanyol, i aquesta és una realitat que és així, no? Nosaltres, insisteixo, hem de trobar un model que s'aproximi més, que sigui molt, molt més just, i no seria exactament el BAS, però sí que del BAS n'agafaríem una cosa, que és aquest punt de relació doncs, també bilateral amb el conjunt de l'Estat. Han sortit ja les primeres enquestes, com les valoreu i també creieu que acertaran? Aviam, és difícil encertar quan les mateixes enquestes diuen pel cap baix aquí hi ha 700-800 mil persones que han decidit una cosa però no l'altra. Han decidit que aniran a votar segur, però encara no saben a qui votaran. Per tant, quan un ha de repartir aquests vots a l'hora de fer enquesta, mira, jo intueixo que aquests votaran així, aquests votaran així, té un risc d'equivocar-se molt gran. Ara, dit això, m'agrada definir les enquestes són una mica com el perfum, que va bé per olorar-les i veure quines són les tendències, però no per veure-les, perquè són francament indigestes, serien, no? I què ens diuen? Ens diuen que en un costat, el de l'independentisme, hi ha vasos comunicants, que tot el que perd Esquerra ho puja Junts per Catalunya i el que baixa la CUP ho puja Esquerra, per tant, però que és un espai que no té tendència a créixer, més aviat ha de créixer. I a l'altre costat nostre, doncs, que hi ha vasos comunicants entre Ciutadans i el PP, que pel cap baix i respecte a Catalunya són bastant el mateix.
perquè, escolti, poc autogovern, el finançament ja estan bé com estan i aquí doncs, passarem el ribot i deixarem sense autogovern. No? I en canvi al mig hi ha una força que és emergent, que és la del Partit dels Socialistes, amb l'aliança doncs, amb gent d'Units per Avançar i amb altres independents que s'hi han sumat a la candidatura, que és un espai creixent. Nosaltres el que hem de fer en aquesta campanya és que hi hagi més gent que tinguin aquesta sensibilitat i que ajudin a eixamplar aquest espai, que és de trobada, de concòrdia, de sentit comú, de seny, de catalanisme, i que pretén canviar les coses, però fent-ho allà on es fa, a les institucions, i de la manera com es fa, dins la legalitat, i ambicionant, sí senyor, més autogovern, millor finançament, i fent polítiques reals per la gent, pels autònoms, pels treballadors, i donant-los seguretats i certeses de que no anem a fer tripartits amb Esquerra Republicana i que no anem a posar el país doncs, a les mans d'aquells que voldrien deixar-nos el govern de Catalunya gairebé com una diputació. Doncs mireu les enquestes. Ens les mirem, però no ens deixem allò impressionar pel que diuen. Jo em quedo la part positiva i aprenc de les parts doncs, que hem de millorar. El positiu és que la tendència del nostre espai és a créixer i que hi ha moltes coses a millorar i que encara podem créixer molt més. Però no ens hem de deixar doncs, impressionar més del compte per les enquestes. Ramon, m'agradaria preguntar-te, sí. Tu coneixes molt bé la política catalana, ho hem dit, has estat allí, coneixes molt bé com funciona. Com has vist tu aquest empresonament dels consellers cessats i també dels Jordis? Com ho has viscut? Amb dolor. Amb dolor, i jo crec que és una decisió desproporcionada. És cert que el jutge té aquesta potestat, però a mi m'ha semblat exagerat. I per tant, jo totes aquestes persones que estan empresonades les unes i que estan fora les altres els coneixo tots. Els he tractat amb diferent intensitat, però alguns d'ells doncs, els havia tractat amb molta, molta proximitat. No? I per tant, això ho vic amb molt dolor i jo hauria desitjat que poguessin estar allà a la campanya tots, sense excepció, doncs, al carrer fent campanya i debatent sobre idees i contrastant i respectant doncs, el que diguin les urnes, que són els veritables ens de decisió, que el que diran la gent el 21. Per tant, em dol i espero que això torni a la normalitat quan abans millor. Hauria preferit, i ho dic amb aquesta claretat, que doncs, no només haguessin sortit a la presó els que han sortit, i això ho celebro molt per ells, per les famílies, en primer lloc, també per la política, sinó que haguessin sortit tots. A la Junta Electoral sí que presenta alguns llaços grocs i també algunes pancartes de llibertat dels presos polítics. Com ho valores? Doncs jo respecto les decisions de la Junta Electoral. Això podria reconèixer com un signe d'una part, diguéssim, i per tant doncs, acatem aquesta decisió que intenta aportar doncs, aquest punt de neutralitat. Ja per acabar aquesta entrevista, se'ns acaba el temps. Alguna cosa més a destacar d'aquesta formació, d'aquest pacte que hi ha entre el Partit Socialista i Units per Avançar? Doncs molt senzill. El dia 21 no ens juguem un tipus doncs, fiscal o un concert escolar concret o una prelació d'una infraestructura per damunt de l'altra, ens juguem la major. Si seguim pel camí doncs, de la república que ens ha portat a un pas del precipici o si retornem a la normalitat. M'agrada dir que els uns volen un president de república, els altres un de comunitat autònoma, nosaltres volem un president de la Generalitat que ambicioni més autogovern. I això és el que ens ajudem el dia 21. Doncs Ramon Espalader, espadaler número 3 en aquesta llista d'aquest pacte entre el Partit Socialista i Units per Avançar per aquestes eleccions del 21 de desembre. Que vagi molt bé aquesta campanya electoral, que segurament serà llarga i intensa també, i que vagi molt bé. Moltes gràcies. I esperem aquests resultats. Gràcies a vosaltres. Nosaltres arribem aquí a aquesta especial contraportada d'eleccions del 21 de desembre. Ens veiem ja a la propera entrevista. Moltes gràcies.